L'any 1992 els fangs de la depuradora eren un problema. Per sort, vam saber donar-li la volta. La gestió de residus sempre ha sigut complicada, però quan el residu es transforma en recurs, es converteix en una oportunitat. Aquest és el principi de l'economia circular, un model que crea valor allargant la vida útil dels productes i traslladant els residus del final de la cadena de producció al principi. Així doncs, com que els recursos es fan servir més d'una vegada, s'utilitzen de manera més eficient. L'economia circular és un concepte que fem servir ara, que ens sembla molt nou, però en realitat és molt antic. Els nostres avantpassats la practicaven des de l'edat de pedra o abans, no? És un concepte de retorn en els processos naturals. Els nostres avantpassats ho feien inconscientment i perquè no hi havia alternativa. És en l'època industrial que hem trencat els cercles naturals. I és bo que ara reflexionem i tornem a aquest concepte. En el terreny de la depuració de les aigües residuals, diguem-ne que potser també sense pensar-ho ja es va començar a practicar en el sentit de que el producte que s'obté de la depuració de les aigües residuals són uns llots. Uns llots amb unes quantitats que no són menyspreables. La depuradora de Manresa genera cada dia 25 tones de fangs. El millor destí sempre és integrar en els cicles naturals i una forma que s'ha trobat des de l'inici és retornar aquests fangs en el cicle natural a través de l'agricultura, a través de millorar sòls, atenent a que estan formats aquests llots bàsicament per matèria orgànica. La depuració avui en dia ja no només s'utilitza aquest concepte, sinó que es va bastant més enllà. El concepte ara és transformar les depuradores en fàbriques. En fàbriques de què? Bé, en l'aigua residual hi llancem tot tipus de productes, de substàncies i aquest concepte de transformar una depuradora en una fàbrica és obtenir de l'aigua residual aquests productes que poden tornar-se a integrar en els cicles o comercials o industrials o naturals. Una altra forma d'economia circular és el que es fa en el procés d'obtenció dels fangs o de depuració. Els fangs passen per una etapa de fermentació anaeròbica que obté gas metà. Aquest gas metà, en la depuradora de Manresa, es crema en un motor i es fabrica electricitat. Bé, doncs aquesta és una altra forma d'obtenir recursos provinents de l'aigua residual. Et proposem fer un joc de rol amb els teus companys i companyes de classe per posar-te dins la pell de persones que han de gestionar els nostres residus i comprendre el concepte d'economia circular en primera persona. Et pots descarregar les instruccions del joc a la nostra web www.parcdelasequia.cat. Entendre l'economia circular ens facilitarà fer un ús més sostenible dels recursos i residus. Així, dia a dia, allarguem la vida del nostre planeta. L'aigua és el camí. Trobaràs tallers, activitats i més informació a parcdelasequia.cat.